Roses, que havien vingut al tren turístic cultural del poble, el Roses Express, i farem una ruta de costa i muntanya, que m'han dit que té unes vistes... Què, som-hi? Vinga, som-hi! Vamos que no vamos! Aviam, farem un reportatge, us sembla bé? Un reportatge. I could feel at the time there was no way of knowing for the leaves in the night who can say where they're growing as free as the wind, hopefully learning why the sea on the tide is no. Estem al Camp Norfeu ara, hem passat Canyelles, el Madrava, un munt de cales, hi ha unes vistes precioses i ara estem aquí, que ens han deixat fer una parada aquí per fer unes fotos, que realment la vista val la pena, Hola! Què tal? Comment ça va? Moi, ça va. Ça va bon, el voyage, c'est bon? Très bien, je vous remercie. Ara vull monter a la muntanya. Sí? Vull monter a la muntanya ahora. La primera vez que subís al tren, la primera que yo monté el tren, ¿no es la primera? Ara ja s'ha acabat la costa, ara ja estem en zona més de muntanya i de camps i això. Super relaxant, m'està agafant una nyonya impressionant. Hem fet una altra paradeta i ara estem al punt més alt del Cap de Creus, el Puig Alt. I, bueno, aquí anem tots amb excursió, aviam on ens porta el xòfer. No hi havia pols, el viatge? No hi havia pols. Podeu veure que hi ha Roses, Santa Margarita, els Aiguamolls i més enllà Empúria Brava. Són unes vistes impressionants. I a l'altra banda, no sé si ho veieu, es veu Port de la Selva. Hola! ¿Qué tal? ¿Ça va bien? ¿C'est bon le voyage? Ah, très très bien. Ahora vamos a beber, drinking, garnacha, abajo. Sí? Sí. Sí? Venga, pues a beber, drinking. Ara anem a fer un got de garnacha. Un foto? Fais-nous une photo, senyor. Venga, una foto. Sí, senyor. Sí, bon? Bueno, ara anem baixant cap al trenecito, que el tenim allà, i per aquí també podem veure el Camp Norfeu, que han dit que entra 1,5 quilòmetres dins la platja. O sigui, Déu-n'hi-do. Anem a veure un got de garnatxa amb el xòfer, que està més loco que una cabra. Aquest és el xòfer, és en Marc, i farem 4 preguntetes. Marc, quan fa que treballes pel Roses Express? Fa 1 any i 1 mes que treballo per Roses Express. Quants viatges fas al dia? Bastants, a l'estiu bastants. En fem 2 de que ja he liat, tu. L'etapa forta és a l'estiu, però està oberta bé durant l'hivern, oi? Tot l'hivern. Després ens dediquem més a fer grups i col·legis i despedides, tot el que ens vingui. Come on baby, light my fire. Come on baby, light my fire. Try to set the night on. Bueno, doncs ja estem. Aquesta sí que ja és l'última parada, és a Roses, és on s'acaba el viatge i on es fa el canvi de gent pel següent viatge. I bueno, la gent ja està marxant, així que no crec que puguem parar amb ningú. Nosaltres per avui ja en tenim prou, estem plens de pols, estem fets merda ja i bueno, ens veiem la setmana que ve al pròxim reportatge. Vagi bé, adeu!